La Conselleria d'Educació ha volgut reconèixer l'esforç personal i la trajectòria acadèmica de 37 alumnes del curs 2018-2019 d'educació secundària per a persones adultes. 30 dels guardonats són de Mallorca, 3 de Menorca i 4 d'Eivissa. El conseller Martí Marc destaca la importància dels cursos ESPA per tal d'oferir una segona oportunitat a tots els que per diferents motius hagueren de deixar els estudis prematurament. L'acte s'ha celebrat al Casal Balaguer, a Palma. En acabar el lliurament de premis, els alumnes del Departament d'Hoteleria i Turisme de l'Institut de Calvià han servit un refrigeri als assistents. El fet de fer un acte de reconeixement de les persones que han fet un esforç, que tenen una trajectòria i que realment han assolit uns objectius, per nosaltres crec que és important. Per nosaltres, però sobretot per ells. Bueno, lo más, porque de hecho ahora gracias a eso me ha animado tanto que estoy haciendo un acceso a la universidad y a ver si puedo hacer una carrera o algo. Tuve que salir a sanidad y después de sanidad pues he podido estudiar y sacarme el título. Y ahora me supone el título poder acceder lo que es a la principal clínica, que es la clínica pública.